Hola, buenas, soy Antonio Mas, soy el iniciador del proyecto de Bola de Raxeta, la batalla de Deus en Valencia, y soy el organizador del crowdfunding que dio pie a ese proyecto. Este proyecto ha sido finalmente un éxito gracias a todas las partes, gracias a los fans, gracias a los actores, por supuestísimo, que aportaron su trabajo altruistamente, gracias a Selectavisión y gracias al Bola Art Studio, donde se produjo la peli. Eh, Ha sido un proceso muy largo, pero finalmente exitoso. Hace casi 2 años que contactamos con la distribuidora y nos dieron el ok a los 6 meses con sus condiciones, como que ellos eran evidentemente los licenciadores de la peli y que trabajáramos con Alboraya Art Studio, que era una garantía de calidad mínima. Eh, y bueno, pues finalmente se consiguió llegar a una parte del presupuesto mediante la iniciativa de crowdfunding, con sus estudiadas recompensas, como todos los fans conocen. Esa cantidad fueron 2.700 euros, aunque la película estaba presupuestada en 4.000. Y finalmente por esa cantidad que faltaba la pusieron los actores con su trabajo por amor al arte, en reivindicación para que saliera el proyecto adelante, en reivindicación del doblaje valenciano y en reivindicación de cuando la televisión pública servía como mecanismo para difundir la lengua y para difundir unos valores. Entonces, bueno, pues finalmente se ha conseguido. Se retrasó todo mucho porque no pudimos llegar en busca de vías alternativas de financiación, tocando puertas de instituciones públicas. No fue posible y no pudimos llegar a tiempo a la primera versión del DVD, pero hemos llegado a esta versión extendida. Así que, en fin, 20 años después, la bola de Raxeta torna. Muchísimas gracias a todos y a disfrutar del DVD y de este making of breve que os hemos preparado. Podréis encontrar todas las entrevistas en nuestro canal de YouTube, en Facebook, etc. Un saludo. Acaben d'aparèixer dos homes misteriosos. Qui poden ser? Molt pront ho sabrem, benvolguts espectadors, quan comenci el tan esperat torneig de les arts marcials. No sé, ¿puedes comentarme qué está pasando ahí dentro? Jorge, ¿qué está pasando? Selecta y me comenta que se está, ya abans de que s'acabe el crowdfunding, me diu, s'està fent això, te podria interessar? I falta veure si aconsegueixen un mínim, supos que m'interessava, clar, perquè això és part del nostre passat i més ara, no? Més en el moment que estem travessant.
cal fer coses com aquestes, no? Això se m'ha hecho una miqueta. Pareix que pinta bé, no? Pareix que n'hi ha voluntat de tornar a obrir televisió valenciana. No va ser molt immediat, però pitjor no pot ser, segur. Jo ho faria. Estan aquests capítols ahí. I la nova sèrie també que s'ha fet. Bueno, això ja són negociacions i compres... Ja no està darrere en plan de, no, això és petita, no. En tot cas, doncs, vull dir, també ens ha servit per a que tot fora com era. Vull dir, era una ocasió molt bona per tornar a recordar els vells temps, clar. La novita sí, la novita li agradaria molt perquè si s'ho casca li agrada molt. Agraïts per esta oportunitat que ens heu donat de tornar a hablar en la nostra llengua. Que content que estic! I damunt seré pare! El doblatge en valencià ha de tornar per moltes coses. La principal, difon la llengua i la gent aprèn. Som fastigós, tinc un sabor molt fastigós! Mixes Braneto, no Mixes Braneto. És el millor imitador. Atès que no doblem en valencià perquè no sé si sabeu què hi ha. Tot això. Sí. Ha dit que calen 5 guerrers de l'espai de Corpus? Què passa, moniata? Vull les boles del drac! Doncs molta gent que abans no doblava i els que doblava precisament perquè van haver de recórrer a Montgoll. Ostres, què és allò? La veritat és que és com retrobar-te amb els vells amics que saps que encara que passa el temps, pues, bueno, sempre estan ahí. Però el destí de la Terra està a les teues mans. Una vegada que eres el protagonista. Cosa que me diuen, però on estan? No el veig, que no el veig, del conillet està ahí dalt. No et quedes així assegut i porta-me una altra copa. La iniciativa està bé, jo crec que està tenint un cert ressò mediàtic, no? Visca, Mr. Satan! Visca la bola de drac! Culpa, també hi haurà vídeos de xiques picants als premis? El share de la cadena va ser la punta més alta de tota la història de Canal 9. Va fer més per la promoció de l'ús social del valencià que moltes campanyes institucionals. El valencià, Renat. Voy a dar, Maleït Simi. Per a la resurrecció de primer. Cuando té la vida fent lo que més t'agrada en este món, no de dilluns a divendres a Canal 9. Voleu que vos passa la cara nova? Atxu! Ui, però què és el que ha passat així? Al ventre de Videl hi ha una nova vida. Jo vaig créixer a la bola de drac, així que ha sigut un somni. Soc baixet, però soc teu. Tot això? Els premis que donen pel campionat de bingo. Vostè que ha fet així també és un premi. Els combats que duraven moltíssim. 20 anys. Sí, la justícia, sumador, sí. I sí que més. El que vull són les vostres vides. El que vull són les vostres vides. El que vull són les vostres vides. M'agradaria tant que Goku estiguera així pel campionat de bingo. Aprenda Rubeta de Doraemon. Hola, què tal? La veritat és que a mi m'encanta doblar en valencià. M'ha agradat moltíssim sempre i ho trobo a faltar, Creació i destrucció, Goku. Les persones que ara teniu 30 anys aprenguereu valencià gràcies a la nostra feina. I això és un orgull. No poden dir, no, és que sou 4 gats, són 4.000. S'han acabat els números d'entreteniment. És hora que comenci la diversió de veritat. Jo tinc un nebot que ara té 32 anys para preguntar-me coses. Jo li deia que no sabia i ell no s'ho creia. Esta vegada crec que et perdonaré la vida, però com no tornen la bola del drac i Canal 9... Menut, Vegeta, Son Gohan i Krillin estan fent tot el possible per vèncer el malvat Freezer al planeta Namek. I ha sigut un plaer participar en una cosa com esta, que vos ho heu currat molt bé, tot bien que dir-ho, i heu aconseguit arribar al final d'un projecte com este, que era una cosa complicada i difícil al principi, que hi ha una necessitat i bueno, hi ha que donar un poc carinyo a aquesta demanda que a la fi és la nostra pròpia cultura. Tu, home! Tot
això és només perquè t'han donat pudding. Hola! On s'acabo? Teniu l'esperit de Goku, el grit, ixa innocència, ixa bondat, i va ser... Ixa, en la sèrie, és la que jo tinc més carinyo. I a mida que se va fer major, jo... Oh, no sé què! Ja arriba un moment, si ho han destrossat tot, com ja sabeu, què funcionava, la bola de drac? Fora. La gent que aprenia gràcies a Shin-chan, a la bola de drac valencià, fora. Sempre hem volgut fer-nos com a valencians. Jo ho tinc molt clar, veu? I ara estem en una època, una etapa, diríem, esperançadora, no? Mira que m'agrada atacar a distància! Tinc preparada una sorpresa per a tu! Jo soc Martí, el que doblava en Son Goku, personatge com ja fa molt de temps que el portes integrat, molts capítols, també és com si no existira el temps. Recuerden que cuando veo la serie, niños está ahí hablando y después se ponen a mirar y la serie está plena de valores. Nosotros tenemos el punto de vista occidental, pero té un motiu, la solidaritat, la amistat, l'esperit de superació, la innocència de Son Goku, l'esperit que té per lluitar per una causa justa, no sé, són valors que així també ha coincidit, no? Potser és que som vosaltres una bona generació. Es va paralitzar la sèrie, però després van vindre com unes pel·lícules. Jo sabia de la dimensió de la sèrie quan la vam començar i jo la seguia a TV3. Abans de llevar-nos Canal 9 ens van llevar a TV3. El 75-25 el van revertir. A mi que el català i el valencià no sea lo mismo diferente. En castellano y se acabó. Nosaltres necessitem l'oportunitat de ser valencians en la nostra comunitat o en el nostre país o en el nostre conforme. Tot és possible, per a que siga possible ens falta a nosaltres i construïm entre tots algo en cap i peus. Si ho fera ho faria amb molt de carinyo. Me'n vaig que tinc fam! Capítulo de Reino de Bola de la Creta. Álvaro, sí, azúcar, guiño, guiño. Este
censurar Bola de Drac i en acabant van posar Tómbola. Perquè Tómbola sí difonia aquests valors tan bons. ¿Pero qué pasa? Ya le hubiera encantado que la viera. Hace Que es que nos llevábamos muy bien. Hace cuando gustar. Wey, ¿cómo ha sido la experiencia de doblaje? ¿Bien de crowdfunding? Se rompió la botella y ¿Y en castellano te hace ¿Tenéis claro el orden? Pregúntales si tienen claro el orden. Antonio, pregúntales si tienen claro el orden. Primero yo. Esto tengo que decirlo, tinta hasta el show. No, eso ya está, eso eso es lo de antes. Pones ahí, a partir de ahí. Ahora estamos a partir de Ah, no te había visto, digo. Él dice, no te había visto, Paco. Tú dices, on vas vestit? No ho sé. No ho sé. Un altre dia ja ha vingut Vegeta y después ya vi, sí, acaba de arribar. Vale, vamos. Entonces, acercaros al micro. ¿Quién dice esto? ¿On va vestida? Eso nadie. Nadie. Coger las frases que os he dicho. Eso es una degustación de sushi. Bravo. ¡Qué bueno! Vale. La destrossa que ha fet el PP en tota la comunitat valenciana se visualitza molt clarament en el negre de Canal 9. El negre de Canal 9 és el negre del País Valencià. El que us vull dir a tots és que avui, demà o després demà pugueu estar en esta web magnífica, perquè és una molt bona iniciativa, és que Bola de Drac i tants altres dibuixos animats i tant d'altres pel·lícules seran doblades en valencià, estaran en valencià, en una nova RTBB pública, plural, en valencià, de qualitat, on la llibertat d'expressió i la defensa de la identitat del país estarà garantida. I després ve l'explosió ja, el deliri i el... Esteu preparats? Sí? Va, 1, 2 i 3. Ca...